passa que fas et fa créixer, et fa millor i et fa avançar. Potser de vegades vas enrere, trepitges o trepitja, no caus. Però sempre et tornes a aixecar. I és que sense adonar-te'n vas creant la teva coreografia. En alguns moments sol, en d'altres acompanyat. Ràpid, lent o sincopat. Balles abans d'aprendre a parlar i ho segueixes fent fins al final. Perquè saps que el que et fa gran i et fa créixer és ballar. Ahí, ahora tú. Ahí no es. Si algun col·lectiu sap què vol dir créixer, aquest és el de la gent gran. Les partides de dòmino, les tardes de petanca i les hores asseguts al banc. Sí, tot això existeix, però hi ha molt més. I això ho sap el Pere Faura. Per això va fins a Mollet del Vallès. Vol fer ballar a un grup d'avis que es pren la vida d'una altra manera. Es mantenen en forma amb hores de gimnàs, treuen les seves inquietuds artístiques amb un pinzell i moltes ganes, o cuiden i mengen del seu propi hort. Però avui no faran res de tot això, perquè avui es passaran el dia ballant. Ells són els avis de Mollet. Aquí tenim els avis de Mollet, preparats per conèixer el Pere Faura. Segur que a la vostra vida heu tingut moltes oportunitats per poder ballar. I això és el que hem vingut a fer avui, a fer-nos un fart de ballar. ¿A vosotros os agrada bailar o no? Sí, tan. Nos conocimos bailando y llevamos 50 años casi casados, 40 y pico, y siempre que tenemos ocasión de ir a bailar, pues allí que vamos. Vas a saló, de tot una mica, merengue, pachanga... A mi m'agrada ballar i moure'm, així tipus una miqueta sensual i moure't. M'agrada més que ballar agafat, eh? No, sin derecho a roce. Jo soc de futbol. Soc una hooligan. Uau, culer. Mira. Sí que ja veig que a aquestes alçades del partit ja no hi ha res que us sorprengui, no? Esperem que no sorprenguis tu. Val, d'acord, doncs mira, intentaré sorprendre-us amb la coreografia que m'agradaria que balléssiu. El Dirty Dancing l'he vist 3 vegades. Les pel·lícules musicals me les veig totes. Está muy bien la película esa. Y los movimientos y todo. ¿La película? ¿Qué película? De la canción que estamos bailando. Uy, pero es que a mí me lo habéis dicho en inglés y yo no me he enterado. Dirty Dancing. Pero yo no me he enterado en inglés. Yo en inglés... Dirty Dancing. Qui no ha intentat alguna vegada fer el salt de Dirty Dancing? A la platja, a la piscina, de nit... I què? Difícil, eh? Capaz de soltarme en el suelo para que me agarre allí. Però abans d'aprendre's la coreografia, cal començar amb un exercici bàsic de coordinació. A veure com anem. Només fer com una punta de la Vale, i enrere. Nosaltres no tenim la soltura de ballar així, agafat i no gaire. El peu endavant i peu enrere, a mi em anaven tots dos enrere. Sí? Cap senzilla? Les orelles? L'avi sempre deia, nena, balles més que en toquen. O sigui, no ballis tant. I a vegades em passa que potser o no segueixo bé el ritme o vaig una miqueta a la meva. Molt bé. Oye. De la mateixa manera que tenim records d'infantesa, d'amors frustrats, robats o passats, al llarg de la nostra vida també tenim memòries de ball. El primer tango, les primeres nits a la disco, la primera vegada que liderem una conga... Hi ha coses que mai no s'obliden i que ens fan créixer i ser com ara som. Jo
Jo era fan de Nadia Comaneci, la Triple 10, que clar, la veia fer aquelles coses, jo també volia. Llavors, de practicar a casa, aquelles coses que feia ella, no? Vaig desenvolupar una elasticitat no molt normal. El patinatge artístic realment va ser la meva vida durant molts anys i em dedicava professionalment. Feia competicions, vaig ser campió d'Espanya 3 cops, però quan vaig començar a ballar vaig recordar el que passava quan era petit. I em vaig trobar que el meu somni era real, perquè et podies expressar com tu eres, no? I sent gay, que quasi bé no sé, però n'hi ha molts ballarins que ho són, no? Ens trobàvem tots amb la mateixa situació. Llavors, t'estaves expressant d'una manera que era tal com tu eres. I això, quan arribes a la conclusió de que no ets tan estrany, creixes. I quan creixes ets lliure. Per això la dansa és tan important a la meva vida. Quan balles, creixes. I créixer et fa sentir lliure, superar-te i ser feliç. I tant que sí. I això mateix és el que sent la Maria. O no? Doncs jo sóc arquitecta tècnica. Aquesta era la meva fita quan era joveneta i vaig acabar la meva carrera i he pogut gaudir de la meva professió durant molts anys. Just ara a l'agost va fer 10 anys. Estava de vacances a Palamós i vaig descobrir el line dance a la Rambla, que era una activitat que feien per als turistes. I ara soc balladora i monitora o tècnic de la Federació Espanyola de Ball Deportiu Line Dance i actualment ja he sigut 3 vegades campiona de Catalunya. L'any passat campiona d'Espanya i ensenyo a altres persones allò que a mi em va motivar a ballar. El ball no té edat. Tu podràs demanar-li a una gent molt jove, pots demanar-li que faci salts, però jo tinc companyes, amigues i alumnes que tenen 80 anys. I veure com es superen i com no tiren la tovallola i que segueixen lluitant per superar-se, això és magnífic. Llavors a mi em dona molta felicitat. Això és el que soc, una dona feliç, perquè he trobat en el ball una manera de superar-me, però a més de gaudir del dia a dia. Si demà tanquessin la llum, jo ja soc feliç. Ballar ens ajuda a millorar, a avançar, a superar obstacles i ens ajuda a créixer des de ben petits. Recordo quan tenia 10 anys o així, que vam fer la nostra primera actuació de ball a l'escola, amb els meus companys de ball, que vam sortir a l'escenari i jo pensava, em sento superfamosa, i jo pensava, ostres, t'imagines que algun dia realment aconsegueixo fer això, que sigui no famosa, però que pugui ser ballarina? Fa 2 o 3 anys vaig començar a treballar de monitor a la meva escola i just la sala que ens van deixar per fer el taller d'aquell any i on vaig fer una classe de ball va ser just en aquell escenari. I va ser com un, uau, ho has aconseguit. Créixer implica superar el passat, viure el present i acceptar un futur ple d'incerteses i objectius per complir. I aquest és el cas del Guillem Cabrera. Li diuen el Billy Elliot català i amb només 13 anys ha crescut tant que ja és alumne de la Royal Ballet School de Londres. Per mi créixer és aprendre coses noves cada dia, tenir noves aventures, com per exemple haver anat a Londres i estudiar ballet amb els millors.
m'ajuda a créixer perquè m'adono de coses noves que no hagués pensat i que potser m'ajuden a millorar i a ser com millor persona. Jo crec que la dansa entra pel cor perquè és una cosa que t'ha d'agradar molt fer per poder-la disfrutar de veritat. Quan ballo em sento molt relaxat i com si estigués volant i com si mai s'acabés. Vaig dubtar molt a l'hora d'anar a Londres a estudiar a la Royal Ballet School i haver de marxar de casa i separar-me de la família i dels amics i anar sol. Això és el que em va fer dubtar més, però ha valgut la pena ara. La Royal Ballet és com la masia del Barça, però amb el ballet, i per mi haver entrat és com un somni fet realitat. Un bon ballarí ha de tenir passió pel ball, s'ha d'esforçar molt i, sobretot, ganes de treballar cada dia. I d'esforç, treball i ganes al Guillem no li falten. Tampoc el Pere i els avis, que porten hores al Mercat Vell de Mollet assajant intensament. Sembla que l'exercici va de carícies, però no ho acaben de tenir massa clar. Molt senzill. I aquest balla... És un spoiler de com es fa. Carícia. Acariciar un poquito, que está deseando. Vaya, collons, hòstia! La carícia en si és un fet, que és una cosa dolça, que té que transmetre carinyo, amor. No, que lo voy a acariciar a él, hostia! Que yo prefiero la carne fresca también. Pues por eso. Que tu ja estàs més de llonces. Jo vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Sí, us aneu canviant de rols. Ara acaricio l'altre. Bé, millor. Yo no soy tocona. Y no soy de les que m'agrada que em toquin. No és el principal, la veritat. Tens els teus moments, no? Però vull dir així, de tocons i així... No són más, no. Que gent que parla i seguida... No. Nosaltres tenim una altra educació. Avui te trobes amb una amiga i ja te dona una abraçada, te dona 2 petons. I tu abans això no ho feies, ni amb les amigues ni res. Camina, normal. Total. Que te cuente. Es tocón. Que toca, que tiene las manos para tocar. Mira, cuando eres joven, iba a ver lo que rambaba, a ver lo que pillaba. Y cuando eres mayor, pues bueno, a disfrutar un poco del baile. Pero cuando eres joven, pues a ver lo que pillaba. Claro, a rambar. Ni l'edat ni la mandra són un impediment perquè aquest grup d'avis ho donin tot. Quants joves voldrien ballar i moure's com ells? El més important és, per l'edat que tenim, no quedar-se a casa. Sortir, disfrutar el que puguis, perquè no saps mai on t'arribaràs. I per mi això avui és l'experiència més maca que he fet a la meva vida. Créixer és molt maco. Jo soy de les persones que pensa que el més maco d'aquesta vida és complir anys. Agafes experiències, ves créixer els teus fills, els teus nets. Això és molt maco. Quan ens ha explicat el Pere tot el que tenien que fer, a mi l'únic és el del salt. Va, seguim. Ha arribat el moment que tant estàveu esperant. I ara practicarem el salt. Aquell fantàstic moment on ell l'aixeca i la fa volar. Esteu preparats? Sí. Doncs ja tenim la primera voluntària. Perfecte. M'ha tocat la primera a mi. Esclar, ens ha dit que tenia que córrer cap amb ell. Sí, ha de ser convençuda i alegre, com la Heidi en les muntanyes. Ella corria convençuda i alegre. Obre els braços, llança't els braços del teu estimat. Així mateix? Sí. 1, 2, 3,
Me s'ha caigut un dent. Quan ballem ens sentim alliberats, forts, valents, poderosos. I això ens fa créixer. No importa ni qui som ni l'edat que tenim. Tots, si ens ho proposem, podem ser ballarins. Em va guiar el meu cor. Jo sempre he volgut anar a una classe de dansa i saber ballar. M'agrada ballar a mi. M'agrada fer coses, m'agrada estar actiu. I per això em vaig apuntar a la classe de ballet. De gran vull ser mecànic. La música! Construiria un lloc per ballar a un altre planeta. Construiria un poble a Martes. Picture this, I'm a bag of dicks, put me to your lips. I am sick, I will punch a baby bear in his shit. Give me lip, I'ma send you to the yard. Get a stick, make a switch. I can end the conversation real quick. Cuando bailo, celebro la vida. El ballet exige un alto rendimiento físico y cuando llegas a una cierta edad no puedes tanto, no te da de sí tanto el cuerpo. Yo estoy en un momento en el que tengo que empezar a mirar para audicionar porque ya tengo 18 años y el año que viene iré pensando en audicionar ya. Mis dos metas principales serían, una, bailar lo mejor posible y la otra, llegar a ser principal en una de las mayores compañías. Clar que sí, d'això va la vida, de tenir somnis, de voler créixer i de lluitar pel que vols. Estava aquí a Barcelona, havia fet els estudis, estava donant classes, intentant fer projectes, era difícil, i jo aquí sempre tenia la Pina Bausch. I això va ser el que em va moure a intentar fer les proves a Alemanya i doncs vaig anar cap allà, vaig entrar i em vaig quedar. Tenia més de 35. Penso que no a moltes companyies agafarien una persona amb aquesta edat. Sempre he intentat com evadir l'edat que tenia perquè jo continuava allà, dale que te pego, no? I d'alguna manera sí que jo he fet allò de... La meva àvia deia Dios rogando con el mazo dando i jo em vaig quedar con el mazo dando, saps? Qui som, què fem, què volem dir, com ho volem dir. Quan creixem no només envellim. També trobem respostes a preguntes que ens han acompanyat tota la vida. Perquè va d'això, d'acumular records, experiències, aprenentatge i reflexió. I els 64 anys que acompanyen el cos del ballarí i coreògraf Sergi Alabert ho saben prou bé. En realitat no es para mai de créixer en quant a qualitat, però els ballarins tenim una època cumbre, que és el moment en què estàs en el màxim, que encara tens força, màxim de força, amb el màxim de coneixement. En aquests moments és quan balles que pots oferir el màxim com a intèrpret. Però en quant a qualitat, això segueix infinitament. Té que seguir fins al moment de la mort, perquè és el moment de màxima sabidoria. La gran coreografia és morir. El que passa és que no en tenim ni idea. Per
mi sempre ha sigut importantíssim passat, present, futur, que no té cap sentit. O sigui, has d'alimentar-te del passat i arriscar-te a fer coses pel futur. Llavors, de tant en quant fas alguna merda i de tant en quant algú fa alguna cosa que és novedós. La clau perquè un moviment pugui ser pur és viure'l de veritat, o sigui, ser-hi totalment a dins, amb el teu cos, el teu cor i la ment, amb tota, com més detall tinguis, si tinc 207 ossos, si hi soc amb els 207 ossos, hi seré més, no? I ser-hi, poder-se ficar allà dins, no? Llavors, això és el que fa que et puguis mantindre innocent, perquè estàs fora del temps. Al mirar enrere veig el fascinant camí d'haver après i d'haver disfrutat moltíssim, però també només de mirar enrere em sento cansat de l'esforç descomunal que hem tingut que fer per poder-ho fer. Excessiu. Seria millor que no hi hagués tant esforç. Però, en canvi, la passió, tot el que he descobert, doncs és meravellós. Ballant no hi pots perdre mai. Sense esforç no hi ha recompensa, diuen. I els avis de Mollet ho tenen molt clar. Arriba l'hora de sortir a la plaça i ballar Dirty Dancing. Oblidar-se de les vergonyes, deixar-se portar i sentir per un moment que són els protagonistes de la pel·lícula. Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth. And I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long, now I finally found someone to stand by me. Sento que estic en un lloc, no sé com dir-te, com si fos més jove, com si fos la protagonista de la pel·lícula. Quan estàs amb jovent, vull dir, et dona ganes de viure tu més. Vull dir, no és que estiguis apagat, però et dona un altre caliu, una altra sensació. Jo com que he fet avui, això sí que et dona energia, et dona dinamia, et dona, no sé, estàs content de fer-ho ben fet. Aparte de sentirte joven, de sentirte que crees que lo haces bien, te da como una seguridad en ti misma, como un decir, yo puedo hacer todas las cosas. Una sensació de que estic fent una cosa que m'agrada tant que és com si estigués flotant.